Factores como la temporada turística aún en marcha en Baleares y que el próximo viernes es lectivo para muchos centros escolares hace que muchas familias no viajen durante este puente de octubre y decidan esperar al de diciembre para coger unos días de vacaciones y hacer las maletas. Por ello, las agencias de viajes de las islas explican que este puente tiene una aceptación moderada por parte de los residentes. Con todo, desde Aviva están satisfechos con los viajes previstos esta semana, aunque recuerdan que el puente estrella para las agencias es el de diciembre. Aquest pont ha tingut una acceptació moderada, ja que hi ha hagut moltes escoles que no han fet pont i això ha obligat tal vegada a que moltes famílies no hagin pogut escollir aquestes dates per fer les seves vacances. També hem de dir que properament tindrem el pont de la Puríssima, que és un pont més llarg i que tindrà molta més acceptació, ja que hi ha una operativa de vols especials i de destinacions una mica no tan conegudes. I bé, en resum, podem dir que podem estar contents, ha hagut molt bona acceptació per part dels clients d'aquestes propostes, però principalment han estat propostes dinàmiques i estades curtes, principalment a capitals europees, com pot ser Amsterdam, Brussel·les, Alemanya, París, aprofitant aquesta operativa aèria que encara tenim i que dura de tot aquest estiu fins ara i que realment pràcticament en el mes de novembre se donarà per acabada i és el moment ideal ara per aprofitar que tenim aquesta excel·lent connectivitat cap a aquests diferents indrets d'Europa. També hem de comentar que és un pont molt ben acceptat per fer escapades a la península i principalment la gent sol triar destinacions com Màlaga, Sevilla i sobretot Madrid. Eso sí, aunque el puente de la Constitución de diciembre es el preferido por los baleares, también hay quienes sí pueden disfrutar de estos días y lo hacen en destinos como capitales europeas o también destinos españoles como Málaga, Sevilla o Madrid, sobre todo, aprovechando también la mayor conectividad aérea de estas fechas. El pont de desembre, com que és més ampli, eclipsi moltíssimes vegades aquest pont d'octubre on encara els nostres residents estan fent feina de la temporada. Bé que dic que és un pont d'octubre ben acceptat, però realment el pont per excel·lència dels residents seria el pont de desembre. En cuanto al turismo receptor, las agencias han detectado un repunte de visitantes del mercado nacional esta semana, más que del extranjero. Por otra parte, cabe recordar que según las últimas previsiones de Exceltur, Baleares y Canarias serán los que impulsarán el turismo en este último trimestre del año, con incrementos de la actividad de más del 20% en ambos archipiélagos.